Francia se queda. Francia se queda. Se queda. És el moment en què la comissió judicial informava una família que li han ajornat el desnonament fins d'aquí a un mes. El jutge ha concedit 30 dies més al matrimoni i als seus dos fills, de 10 i 11 anys, perquè cerquin una altra casa on viure. Els veïns de la zona i membres de la plataforma Stop Desnonaments Mallorca han donat suport als afectats. Actualment, prop de mitja dotzena de famílies es troben en la mateixa situació. Denuncien que empreses immobiliàries volen buidar els pisos per rehabilitar-los i convertir-los en lloguers vacacionals. Els arrendataris estaven pagant de bona fe el lloguer i un poc més per poder pagar el deute, però així tot, jutge i empresa han volgut desnonar. Ja són grans companyies, com és aquest cas, que estan expulsant els veïnats per, en principi, pujar lloguers, en segon, dedicar els pisos a lloguer turístic. Per tant, les vivendes no són hotels. Sí. Hola, Mahamadou. Què tal? Podem passar? Pada. Fa 15 anys que Mahamadou viu a Manacor i des de fa 6 mesos lluita per aconseguir un habitatge per a ell i la seva família. En aquest temps ha rebut 3 ordres de desnonament i la darrera es va fer efectiva fa uns dies. Avui ens rep en aquest pis que ha ocupat propietat d'una entitat bancària. Assegura que és l'única sortida que ha trobat per no quedar-se al carrer, una situació que viu amb angoixa. Muy mal, porque no tiene sitio para donde... donde vivir, donde dormir, y la familia está muy preocupada y demasiado. Y tanto no sé lo que tengo que hacer. Des del passat mes de juny, Mahamadou compta amb el suport de la plataforma d'afectats per la hipoteca de Mallorca, que demana a les institucions una solució per a aquesta família. Reclamamos a la Conselleria de Vivienda i a l'IBABI que les den un alquiler social, puesto que llevamos 6 meses luchando vía un segundo desahucio y el primero lo pudimos parar sin ningún problema, pero no les dan vivienda, no les dan soluciones, son 3 menores de edad y se han quedado en la calle, con lo que se han visto obligado a entrar y ocupar. Per fer-se sentir han convocat una concentració dia de 9 de gener davant la seu de l'IBABI. Diuen que Mahamadou i la seva família ja no poden esperar més.